Aliança Catalana respecta la diversitat sexual i no té la temptació d'utilitzar en seu parlamentària qüestions que afecten l'àmbit més personal i íntim de les persones. Tot i així, evidentment, ens posicionarem respecte a algunes de les aportacions que fan en aquesta proposició de llei. Quan parlen de la perspectiva de gènere, un enfocament interseccional en les actuacions dels poders públics i una especial atenció integral entre les persones dels col·lectius LGTBI, què volen dir exactament? Que en comptes de computar mèrits, talents, currículums, ara hem de reservar i adjudicar llocs de treball segons l'orientació sexual? Hem de demanar l'orientació sexual a tothom que vulgui accedir a una feina? No hauria de ser una dada privada, personal i protegida, aquesta? Hem d'exposar públicament la nostra sexualitat per saber si tenim garantida o no la quota d'accés? Se n'adonen que amb les seves discriminacions positives no fan sinó accentuar segregacions que no tenen cap fonament ni raó? Que tota aquesta parafernàlia no contribueix a la plena normalització i convivència ordinària de les diferents sexualitats, sinó que n'accentua la diferència i la divisió? La identitat sexual no ha de ser motiu ni de discriminació negativa ni de discriminació positiva. Totes les identitats sexuals s'han d'acceptar per igual. Totes han de gaudir d'exactament els mateixos drets i deures. Aquest discurs radicalitzat que abandera l'extrema esquerra no fa sinó polaritzar més la societat i enfrontar-la sense cap necessitat ni raó. A la proposta diuen textualment que cal blindar determinats col·lectius davant els atacs de grups antidrets. Aquí l'únic grup antidrets són vostès, senyores de la CUP. Són vostès les que priven de drets fonamentals opcions polítiques escollides democràticament a les urnes. Són vostès les que agredeixen a qui pensa diferent, les que neguen el dret d'auxili a opositors i dissidents. A qui volen enganyar ara fent-se passar per demòcrates? En el text també apel·len a la responsabilitat dels mitjans de comunicació en el tractament de la diversitat sexual i de gènere. De quins mitjans de comunicació ens parlen? Dels que neguen un tracte equitatiu a les formacions polítiques amb representació parlamentària? Volen que els mitjans facin palesa la diversitat sexual i de gènere, però en canvi fa anys i panys que priven aquests mateixos mitjans de fer palesa la diversitat ideològica del país. No és contradictori, això? Gairebé la meitat de l'exposició de motius correspon a l'apel·lació que fan a la protecció de persones migrades, racialitzades i refugiades que formen part de les comunitats LGTBI. Aquesta fòbia que li tenen a Occident, aquesta dèria d'autoflagel·lar-se per haver nascut europeus, aquest paternalisme malaltís vers els forasters, els empeny contínuament a l'absurd. En aquest afany de dir-la cada cop més grossa, es comença com la diputada Castillejo defensant que el parrac al cap no és un símbol de submissió i s'acaba justificant l'ablació de clítoris. Per tant, molt de compte, molt de compte. Cada proposta seva és una renúncia explícita a la necessitat d'integrar els immigrants a la llengua, cultura, idiosincràsia i ètica del nostre país. És un xec en blanc a qui forja contra comunitats i ens disputa el domini demogràfic i polític de la nostra terra. A Suara legislaven poc i malament, però és que ha arribat un punt que legislen obertament contra els catalans i contra Catalunya. I no se'n sortiran. No ens imposaran el seu relat multicultural i perniciós, vinculant-lo amb calçador als drets dels homosexuals. No acceptarem aquesta manipulació. Evidentment, continuarem denunciant públicament l'homofòbia i continuarem condemnant-la sense embuts. I a diferència de vostès, també continuarem denunciant la incoherència que suposa aprovar lleis en favor dels drets del col·lectiu LGTBI alhora que s'obren les fronteres de bat a bat a cultures i religions que no respecten la diversitat sexual i de gènere. Si volen blindar drets, no obrin les portes, no permetin que guanyi demogràficament qui els trepitja i vulnera. Acabat el debat i atès que no s'ha presentat cap esmena a la totalitat,
Els faig saber que aquesta iniciativa pot continuar la seva tramitació. Se suspèn la sessió, que reprendrà aquesta tarda a 15:15.